fins a quin punt nosaltres podem fer bones prediccions i quin grau d'incertesa tenim en les nostres prediccions. I en això, clar, nosaltres fem servir el raonament per això, clar, diguem-ne, en la ciència ens basem en aquest raonament, no en percepcions que no puguem demostrar clarament, i la pregunta és, fins a quin punt allò que intentem descriure, és a dir, la vida, podem fer bones prediccions. I amb això ja sabeu que per molts ordinadors que hi posem a vegades no són bons. Si no, mireu el temps cada dia i sempre ens diuen d'aquí 2 dies ja no en tenim ni idea perquè això depèn de cap allà on es moguin. Dius, escolta'm, tens els ordinadors més potents del món, no pots predir això, i la resposta sabem que és que no. I en l'evolució ens passa el mateix, d'una manera que nosaltres coneixem molt bé els sistemes evolutius, però sabem que són sistemes probabilístics i que no són determinístics. Hi ha una imatge molt bonica en això i és la següent. Imaginem-nos ara que podem recular en el temps en qualsevol moment i la història de l'evolució de la vida sobre la Terra la poguéssim rebobinar. Ens posem fa, els que vulgueu, 200 milions d'anys enrere, 400 milions d'anys enrere, i deixem que torni a passar. Què passarà? No ho sabem. Nosaltres naixem amb una dotació genètica que porta unes regles, diríem un llibre d'instruccions. Tenim predisposicions per malalties cardiovasculars o tenim un gen que està alterat per una raó X i després tenim la contaminació, tenim la vida que fem, tenim l'alimentació que tenim i tot això entra en relació. Com es produeixen els temps de la relació entre el genoma que rebem i la genètica? I si parléssim de mutacions a més llarg termini, quins serien els temps? El que estàs plantejant és el tema del determinisme. Exacte. Està plantejant el terme de determinisme. I la pregunta és, hi ha determinisme? I la resposta és molt senzilla. Sí que hi ha molt determinisme. Evidentment, som éssers materials i funcionem, tot el que estem fent ara aquí, doncs estem funcionant fisiològicament i molecularment, perquè passi el que està passant en aquests moments. Ara, fins a quin punt nosaltres aquest determinisme el podem delimitar d'una manera clara i precisa? I la resposta és que no. És a dir, hi ha els processos a la que es complexifiquen, el determinisme, quan no és complet, passa a ser indeterminisme total. Això és una cosa molt senzilla. Si agafeu el número 0,9, que la probabilitat de que passi una cosa és 0,9, quasi segur, però la veu a 1.000 tan sols ja us dona pràcticament 0. Què vol dir això? Que en les nostres molècules, en el nostre funcionament més base, hi ha moltes coses que les donem sempre per això, d'aquí ve aquí, d'aquí ve aquí. Diu sempre, diu, home, quasi sempre, no? De tal manera que aquest determinisme no ha de ser un concepte que biològicament ens espanti. És a dir, jo sempre dic que determinisme i llibertat són totalment compatibles, totalment compatibles. Per tant, hi ha factors externs que poden influir-hi, sí. Però la pregunta és, i això s'heretarà? I la resposta és que pràcticament no. És a dir, que tota l'epigenètica, tots els factors ambientals són fonamentals per cadascú de nosaltres, però no són fonamentals per entendre els processos d'evolució. Si ara ens miréssim el que ha passat amb el coronavirus, aquí la resposta torna a ser molt senzilla. Hi va haver un canvi concret en el receptor de la proteïna ACE i com que això li dona un avantatge tan gran a la selecció natural del virus, ha fet que la seva freqüència augmenti enormement. Llavors, si ara algú, diguem-ne, si els virus tinguessin els seus centres de recerca virals, dirien, veus, això és una mutació molt avantatjosa per al virus, molt avantatjosa, perquè ha sigut capaç d'unir-se amb un gen que tenen aquesta espècie que són tanta colla, que en diuen els humans, no? I ha sigut un canvi altament adaptatiu que ens hi podem enxufar i llavors un cop estem enxufats podem a l'interior, el nostre material genètic es pot reproduir moltíssim. És un exemple meravellós perquè és que aquest és el que ens toca ara. Des del moment que vam tenir la gran grip del 18 que va matar més gent que la guerra i que un terç de la humanitat
en alguns llocs va matar un terç de la població i en alguns llocs inclús més, tothom està esperant que pugui aparèixer un altre virus que muti justament d'aquesta manera, és a dir, d'una manera molt avantatjosa per ell i molt desavantatjosa per la humanitat, és a dir, que tingui alta letalitat i molta transmissibilitat. Exactament. Què ha passat? Que com que havíem sobreactuat tant en les anteriors emergències sanitàries i la crítica que tots havíem fet, inclús nosaltres, en els foros així públics, havia sigut que havíem hiperreaccionat i havien gastat més recursos del que era necessari, quan ha vingut aquest virus estàvem amb aquest xip. I aquest xip ens ha posat en desavantatge perquè no pensaven que es transmetés com es transmetrien i que fins que no vam saber algunes dades de com era el virus, ens va agafar per sorpresa. En el virus aquest, què ha passat? Que agafa un tros aquest és el genoma del virus i en un moment determinat trenca aquí un genoma d'un altre virus, es posa aquí i fa up, up, up. En agafa un tros d'un, un tros de l'altre. I això per què els genomes fan això? Diu, home, això evolutivament és fantàstic perquè és agafar els avantatges del que hagi fet aquest, els avantatges del que hagi fet aquest i posar-los junts. Diu, hombre, això ha sigut una cosa fantàstica i evolutivament molt favorable. Tot això que succeeix aleatòriament, la gent que treballa en informàtica sap que fins i tot els algoritmes aleatoris més aleatoris tenen una ordre, tenen un codi que els diu com han de ser d'aleatoris i en quin punt han de ser aleatoris. Per tant, diríem, ha d'haver-hi un punt en aquest genoma nostre que és on està escrit el llibre d'instruccions, que segurament és el que no sabem. Si ho sabessin, podrien dir que som 10, no? Les normes d'ús d'aquest genoma les anem descobrint. És a dir, com a mínim sabem que aplicant un conjunt d'aquestes normes el que passa sempre és allò, indefectiblement. És a dir... Quan sabem? Quin percentatge sabem? Molt En el petit. punt que està, vale. Molt Vale. petit, molt petit. Molt petit. De totes maneres hem fet coses meravelloses amb aquest petit. Però som una mica massa xulos. Ja. Sí. Diguem-ne, nosaltres, és a dir, en biologia costa molt poc d'épater les bourgeois, no? Diguem-ne de dir, mira, quina meravella, he fet aquest genoma i he pogut veure que hi ha un 3% de neandertal. Escolta, molt bé, però si anem a la biologia de base, tu em sabries fer un neandertal a partir d'un genoma humà? Diu, no en tinc ni idea. Si avui una persona, imagineu-vos que ens posem el dia abans de tot el del Covid, una persona fa un genoma, aquest genoma és el del Covid, i el posa a les bases de dades, no ens n'enterem del que és. Diu, però tota la informació hi és allà. Diu, sí, hi és tota. El genoma del Covid, del virus que causa el Covid, la seqüència, i per tant no hi ha més informació que aquesta. Si tu aquella seqüència la dones als investigadors, no tenim la manera d'analitzar, d'entendre com això es comporta. Podem creure tots aquests que diuen que sí que podem estar segurs de que no és un virus artificial, perquè si fos artificial ho sabríem, això? Per què? Totalment. Explica-ho. Sí, perquè aquest és un punt. M'agrada molt aquest punt perquè és a dir, ens diu molt del nostre coneixement. No és artificial perquè la manera en què el virus en la seva espícula s'adapta en una cèl·lula humana, en aquesta proteïna que hem dit abans, l'ACE, doncs la manera que s'uneix, si nosaltres, o sigui, la manera que això s'uneix, la manera que entenem que s'ha de fer la unió és diferent de la manera que ho fa de veritat aquest virus. És a dir, si qualsevol persona hagués fet això, ho hagués fet diferent i sabem com ho haguéssim fet. Però no haguéssim fet aquest punt d'unió de la manera que s'ha fet. No hi ha cap algoritme que existís abans que hagués proposat de fer aquest tipus d'unió.
Nosaltres creiem que la unió que haguéssim fet seria més perfecta que la que ha fet el bitxo. Dius, seria horrorós, no? Llavors, sí. No sabem si seria millor o no, però el que sí està segur, el que sí és clar, és que no hi havia cap coneixement que aquest receptor funcionés tan bé. Ens pensàvem que no funcionaria tan bé. I a posteriori la gent ha dit, és que aquest receptor hauria de ser així. Dius, hosti, hauria de ser així, què vol dir? Diu que el nostre coneixement biològic que tenim ara diu que si nosaltres ho haguéssim de fer artificialment ho faríem d'aquesta manera. I s'enganxa perfectament. Diu, però és que aquest ho ha fet d'una manera diferent, ho ha fet molt bé també. Molt bé, moltíssimes gràcies. Gràcies. Molt bé.